Falta la pasión, le falta la pasión. Sí, se puede. Sí, vamos. Caray, que estaba sentada de crecido, ¿verdad? Tú la tapabas con el brazo. El primer que vull fer és, per no entrar en personalismes, agrair-vos a tots i totes la feinada que heu fet i bueno, la que ens queda per fer. Així que, primer, per la feina de tota la gent que ha estat abans que nosaltres, que són moltes i molts, i especialment vull fer memòria i un record, que ara no el veig per aquí, el nostre company... Està aquí amagat. Ja s'ha amagat perquè no ha vingut. Està aquí el nostre company, l'Esteve Martínez, perquè ha estat durant 8 anys siguent pràcticament el cap de l'oposició a l'Ajuntament de Mataró, fent una oposició responsable, amb propostes, i que gràcies, Esteve, de part de tota la gent del nostre equip, moltíssimes gràcies. Que ja hem fet història, independentment dels resultats que traiem el dia 26, que segur que seran molt bons, ja hem fet història. Hem fet una cosa que no passava fa molts anys a Mataró. Hem fet novament la unitat de l'esquerra transformadora de la ciutat. Som l'única garantia a Mataró, som l'única, i diguem-ho ben clar i ben alt, l'única garantia a Mataró de que es formi un govern d'esquerres. I això ho hem de tenir molt clar, perquè el Partit Socialista, si pot, pactarà amb Ciutadans, i Esquerra Republicana, si té l'oportunitat, també pactarà a Mataró amb la dreta catalana. Companys i companyes, sortim a per totes. De veritat, podem aconseguir l'alcaldia i podem aconseguir a Mataró un millor futur per a tothom. Moltes gràcies i endavant amb la feina que tenim.